des de l'inici, des del manifest, el manifest diu que som un moviment polític, no un partit polític, seguim mantenint en això, som un moviment polític que per tant té un objectiu polític que és poder articular a Catalunya una candidatura unitària, àmplia, de ruptura per les properes eleccions autonòmiques. Això és exactament el que deia el manifest i això és el que avui, el que estem anunciant, és que ja tenim un document que el podeu consultar a la pàgina web del procés constituent, que no és un document, diríem, que és un document consensuat, fet des de la base, vol dir s'ha discutit a totes les assemblees territorials i sectorials del procés constituent, aquest centenar d'assemblees territorials, aquesta gairebé dotzena d'assemblees sectorials, han discutit aquest document després ha anat al grup promotor, s'han fet les esmenes corresponents, tot això ho detallo perquè doncs, és important per nosaltres, és essencial per nosaltres, no només deixar clar quin ha estat el procediment per arribar ara a poder fer aquesta proposta que estem fent pública, sinó quin nosaltres entenem que ha de ser el procediment que caracteritzi aquesta candidatura unitària àmplia a partir d'ara si és que volem arribar a l'objectiu proposat, que és una ruptura amb l'actual sistema institucional i una ruptura que està condensada en els 10 punts del manifest doncs, que molts de vosaltres ja coneixerem. Això, diguéssim, és el titular de la notícia i en aquest document que podeu consultar doncs, es fa un pas més enllà, no deixem això a l'aire, sinó que diem és obvi que les forces parlamentàries que en aquest moment estan més a prop dels postulats del procés constituent, d'aquests 10 punts, són Iniciativa per Catalunya Verds, són Esquerra Unida i Alternativa i són les CUP. També, no són forces parlamentàries, però són forces polítiques del nostre país, les candidatures alternatives del Vallès i altres candidatures alternatives que ja existeixen com a força política. Però també, i això és molt important per nosaltres remarcar-ho avui, aquesta proposta, encara que, com estic dient, clarament estem apuntant cap a una candidatura per unes eleccions, però és una proposta que no aconseguirà el seu objectiu, que és una veritable ruptura social, si no té una base social encara molt més ampla de la que tenim ara. Per tant, un objectiu fonamental del procés en aquest període és eixamplar aquesta base social. He dit centenar d'assemblees locals, i ho dic amb molta alegria, però haurien de ser més. Jo en el seu moment vaig parlar de les 100.000 persones donant suport, doncs són 47.000. És a dir que no estem fent aquest llançament avui amb l'Arcadi des d'una posició triomfalista, diem aquí venim al procés constituent, que estem avançant d'èxit en èxit. No és això. Estem, com estàvem al principi, en una posició de petitesa, en una posició de feblesa, en una posició difícil. No ens sembla que aquesta ruptura social sigui bufar i fer ampolles i aquí doncs, està claríssim que això ocorrerà. No, és, creiem des del procés que és possible que això ocorri, però fàcil no és. I per això aquesta crida que fem avui coincidint amb aquest document i aquest llançament públic és una crida a activar al màxim tothom que vulgui una ruptura real, que encara que tingui una posició escèptica, que pensi això de la ruptura real és difícil, nosaltres també ho pensem, per tant en això coincidim, però no creiem que sigui impossible. Per què? Perquè ha passat en altres moments històrics, de vegades posem l'exemple d'Islàndia, doncs, que tampoc és cap paradís ni hem d'imitar, però que és veritat que davant d'una proposta de retallades com les que s'han imposat en aquest país, no el govern d'Islàndia. El govern d'Islàndia va fer el mateix que el nostre govern, va dir no hi ha alternativa, però el poble d'Islàndia va dir no ens ho creiem. Per tant, això no és un exemple utòpic, no és una cosa treta de no sigui un llibre de ficció, això és una realitat política propera que acaba de passar i que doncs, ha impedit que Islàndia hi hagués les retallades que hi ha hagut al nostre país i que Islàndia tingui el deute que tenim en el nostre país. Per tant, jo crec que qui mira amb escepticisme però també amb realisme crític la política, diríem, dels últims temps, no pot dir que no hi ha res a fer. Que és difícil, ho pot dir, i nosaltres també ho diem des del procés. I per això doncs, hem apel·lat, en primer lloc, en aquestes forces parlamentàries properes, però, com deia, molt conscients que això no, el que volem fer no és un joc de sigles, el que volem fer no és una, diríem, reunió des de dalt, sinó que a partir o simultàniament amb aquest inici de converses amb aquestes forces parlamentàries, hem d'anar estenent, que ja ho hem fet, però hem de continuar aquesta extensió social i també entrar en diàleg, cada vegada més viu, esperem, i més profund, amb els moviments socials que no són partits polítics, ni ho han de ser, ni s'han de convertir en satèl·lits de cap partit polític, tampoc del procés constituent, però que són agents socials, com els sindicats, com alguns moviments culturals, com alguns moviments feministes, com alguns moviments veïnals. Això és la xarxa viva social, que és l'única que pot, si s'activa, més encara del que ja ho està, si s'activa, pot fer possible, començar a fer possible al nostre país
Això que, doncs, de vegades des del procés en diem una revolució, volem dir pacífica i democràtica, i sempre afegim una revolució que quan l'haguem fet l'haurem de tornar a fer, perquè ens volem desmarcar dels utopismes que diuen oh, farem un canvi social i allò ja serà xauxa. No, no hi ha xauxa, el procés constituent no fa una proposta de dir si es compleix el que nosaltres diem ja ho tenim arreglat, sinó que fa una proposta de dir no serà que la democràcia és real, aquesta que tots voldríem tenir però que se'ns escapa de les mans per més que votem cada 4 anys, no serà que la democràcia real demana unes institucions diferents, unes institucions de participació real, que no siguin només anar a votar cada 4 anys? No serà que el poder no es pot deixar en mans d'uns representants, per més bona fe que tinguin, i podem pressuposar que la tenen, però que el poder s'ha de controlar, i s'ha de controlar de prop, i per poder-ho controlar de prop, ara no tenim les institucions necessàries. On està la revocació? On està la possibilitat de que un partit que té un programa electoral que incompleix sistemàticament quan arriba el govern sigui destituït immediatament de forma fulminant? No la tenim, aquesta possibilitat. Podem seguir parlant de democràcia real, si això no és possible? Quin sentit tenen aquestes paraules? I com és que ens estranyem que les persones estiguin, algunes, moltes, amb una actitud com decebuda, amb una sensació que la política és una cosa que passa, però que tu no n'ets un protagonista. És impossible, és contradictori amb una democràcia que tu no siguis protagonista de l'esdevenir polític, perquè això vol dir que no és una democràcia. Per tant, totes aquestes consideracions, jo crec que com a introducció, si vols dir coses, i esperar encara fer totes les preguntes que vulgueu sobre com això s'ha de produir. Ah, potser afegir que és molt important, és evident que aquesta candidatura no l'entenem com una candidatura feta, diríem, a partir de persones, sobretot que ja hagin tingut un rodatge en política, sinó que tot això que estic dient de ruptura ho visibilitzarem en la mesura que les persones que vagin en aquesta candidatura siguin rostres nous i a poder ser no polítics professionals. Ideal, jo crec que seria que fossin persones que no hagin estat en el Parlament. I això, evidentment, des del procés constituent no es tracta d'imposar-ho, perquè es tracta de propiciar aquest diàleg i aquest debat. I si anem a trobar altres forces polítiques, evidentment hem de parlar i això hem de consensuar-ho. Però aquesta és la intenció, que hi hagi una visibilització de ruptura ja des de la mateixa, diríem, qui forma part d'aquesta candidatura i de quina manera s'escull aquesta candidatura. Si teniu més preguntes sobre això ara, no? Les feu i ho anem aprofundint. Però això és un punt important. Bé, doncs ampliant molt breument el que diu la Teresa, perquè sobretot són interessants les preguntes, dues o tres coses. La idea, dic clarament, que aquest punt de trobada que teníem vosaltres ara no deixa de ser altre punt que una continuïtat d'allò que vam començar el 10 d'abril de l'any 2013, expressant la nostra disconformitat amb les condicions de vida de la gent, amb el sistema social, econòmic i polític vigent. Tot això ho vàrem emmarcar en aquell moment amb 10 punts bàsics que penso que al llarg de l'any doncs, ja s'han fet més o menys coneguts, si no encara algú els podrà tenir a disposició aquí, però sí que voldria remarcar que sobre el contingut de la nostra proposta, que es va expressar molt sintèticament en aquell moment, estem a punt de presentar, i això serà concretament el dia 17 d'aquest mes, amb una trobada a Tarragona, un marc ampli de desenvolupament dels punts que tractarem. És a dir, aquells que vulguin saber què pretenem, quins són els nostres objectius, quines són les nostres finalitats, quin és el contingut de la nostra proposta, si sou un pèl pacients i el dia 17 d'aquest mes a Tarragona podeu assistir, i si no, doncs ja us ho transmetrem d'altra manera, en allà donarem molt detall de què és allò que volem en el nostre programa, i penso que quedaran clars els 10 punts i altres coses que potser no havien sortit en els 10 punts que val la pena que siguin dites. Volem fer-ho tot absolutament de nou, perquè entenem que la política mereix una nova mirada, i d'aquí que la Teresa hagi insistit doncs, en la nova visió que tindrem dels càrrecs, la possible continuïtat d'aquests càrrecs, el rendiment de comptes, la disponibilitat davant de la gent, etc. També una mica... L'acumulació de càrrecs. L'acumulació. La no acumulació de càrrecs i també la transparència absoluta amb el sou. Això seria un compromís obvi, no? Si volem una candidatura de ruptura, les persones que hagin de participar-ne i que hagin de ser doncs, possiblement escollides per aquesta representativitat, el seu sou ha de ser transparent i no només això, sinó que ha de ser també regulat en funció d'una escala que tingui a veure les necessitats i que no sigui un sou de privilegi. O sigui, és impossible pensar la democràcia en una política on aquest representant, pel fet de ser-ho, ja queda desclassat, per entendre'ns. Ja queda pertanyent a una elit privilegiada. Per què? Doncs perquè aquesta no és la millor manera d'estimular que treballi per la justícia social, sinó és la millor manera d'estimular que treballi per mantenir els seus privilegis. Doncs, per evitar això, ja no els hi donem aquests privilegis.
i si veieu una mica els grans trets d'actuació, jo penso que giren, i això es diu en el document que us han donat, es focalitzen al voltant de dues coses molt concretes. Una, la necessitat de crear precisament un procés constituent per tirar endavant tota aquesta nova manera de fer política. Procés constituent, òbviament, que parlo, com ja han dit en més d'un i més d'un altre document, de que a la llarga això pretendrà establir el que anomenem la República Catalana, ja s'ha dit moltes vegades, per tant, tota una part, diguem-ne, de caràcter constitucional i també tota una altra part que és imprescindible i que té a veure amb la lluita contra l'actual manera de fer de l'economia, de la política i del malbaratament de recursos públics, de la situació precària de molta gent, de les dificultats de treball, una mica de rescatar la societat d'aquesta situació dolenta amb la que ara es troba. I precisament per tirar endavant aquests dos àmbits, la nostra forma d'actuació estarà vinculada a dues coses. Per una banda, si llegim el document, veurem que demanem que els membres del procés constituent siguin actius partícips, de fet ja ho són, amb totes les mobilitzacions que arreu de Catalunya, en pobles, poblets, barris, barriades, sectors i altres sectors, s'estan donant. Entenem que aquest canvi només es pot produir si som actius, si ens lliguem constantment amb tots els grups i totes les mobilitzacions socials que es produeixen. I per altra banda també, evidentment, haurem d'estar molt atents a tot el desenvolupament d'aquest repte polític que hi ha en aquest moment, que és el de la possible consulta del dia 9 de novembre. Ja ens hem manifestat públicament pel sí i sí, dient que volíem que es fes i volíem que es digués que sí, i fins i tot hem dit que aquesta consulta, entenem, també ho veureu en el document, caldria fer-la tant sí com no, és a dir, que insistirem perquè aquesta voluntat de l'expressió pública sigui reconeguda i acceptada. Jo diria que aquest és el marc general. No, si de cas, no que l'Arcadi ha remarcat com és el cas, que tenim aquest document que defensa des del procés constituent el sí-sí, però és molt important que els qui ens puguin escoltar sàpiguen que dintre del procés la defensa del sí-sí no significa que tothom del procés és independentista, sinó que dintre del procés constituent hi ha persones federalistes que defensen el sí-sí. I em pot dir, home, com pot ser això? Això és una contradicció? Doncs no. La idea és, el federalisme autèntic és aquell que s'adona que l'equilibri de forces actual fa impossible aquesta associació amb la resta de pobles d'Espanya en condicions d'igualtat. I això, les persones que realment, i no només fan servir el federalisme com una façana per no mullar-se pel tema de l'autodeterminació, sinó que realment creuen en el federalisme, són les persones que han de dir, primer, hem de tenir aquesta sobirania plena per després poder decidir amb qui ens associem, com i en quines condicions. I també m'agradaria fer una matisació quan, Arcadi, has dit això del 17 de d'aquest mes, del 17 de maig, que tenim la jornada a Tarragona, també perquè quedi clar que en aquesta jornada a Tarragona el desenvolupament dels 10 punts del manifest encara no és una, diríem, expressió oficial de la posició del procés, perquè estem explorant, això serà, no, quan l'Assemblea General això ho aprovi, però sí que hi ha hagut una comissió treballant en aquests punts i sí que és veritat que el 17 tots esteu convidats i hi haurà un debat ampli amb tothom que vulgui venir per anar concretant aquests punts de quina manera ens ajuden a visibilitzar una societat nova.